Molt bé, bon dia. Gràcies per assistir a aquesta compareixença de premsa que, per part de Solidaritat Catalana per la Independència, tanca el que ha estat dos dies molt intensos on hem presentat arreu els pressupostos de l'Estat propi, ahir als matins a TV3, a la tarda amb una presentació multitudinària a Barcelona i avui amb una compareixença davant dels mitjans de comunicació on fem una roda de premsa específica sobre aquesta qüestió per tal que també puguin fer totes les preguntes que considerin oportú. Com ja vam dir l'any passat, quan vam presentar els pressupostos de l'Estat propi per l'any 2011, Solidaritat Catalana per la Independència els continuarà presentant cada any fins que el Parlament de Catalunya sigui valent, fins que el Parlament de Catalunya tingui el coratge d'abandonar els pressupostos de l'autonomia política, els pressupostos de l'espoli fiscal, els pressupostos que empobreixen el país, els pressupostos que ens estan portant a una crisi econòmica sense precedents i a una pèrdua de la riquesa i de milers i milers i milers de llocs de treball al nostre país, a Catalunya, i s'atreveixi i gosi i tingui aquest coratge per aprovar els pressupostos de l'Estat propi, els pressupostos que permeten recuperar aquests 20.000 milions d'euros, aquests 55 milions d'euros diaris, 20.000 milions d'euros l'any d'impostos que paguen els catalans, que se'n van a Espanya i que no tornen al nostre país. Aquesta és la fita més important que avui té el nostre poble al seu davant: construir un estat propi que posi fi a l'espoli fiscal, que posi fi al robatori fiscal de l'estat espanyol i que posi fi a tots els atacs a la llengua, a la cultura catalana, que a través de la constitució d'un estat propi en el si de la Unió Europea puguem viure amb normalitat, puguem viure amb llibertat. Els pressupostos de l'Estat propi tenen aquest objectiu: presentar un escenari alternatiu al dels pressupostos de l'autonomia política, que dibuixin unes noves possibilitats per al poble català i que ens permetin afrontar el futur amb il·lusió, amb esperança, amb una expectativa que en aquests moments no ens està donant de cap de les maneres el govern de la Generalitat. El que hem fet és complir. El senyor Oriol Pujol i el senyor Artur Mas van dir fa uns dies, a través dels mitjans de comunicació, van fer un repte a la resta de partits polítics que es presentessin uns pressupostos alternatius als seus si algú considerava que tingués un projecte millor que el seu. Doncs nosaltres ja ho hem fet. Nosaltres tenim un projecte millor que el dels pressupostos de l'autonomia, millor que el dels pressupostos de les retallades, millor que el dels pressupostos de l'espoli fiscal, i són aquests pressupostos de l'Estat propi. Analitzem primer quines són les conseqüències que impliquen per a Catalunya continuar amb aquests pressupostos de l'autonomia política que presenta Convergència i Unió. En primer lloc, la Generalitat de Catalunya continuarà recaptant només el 4,65% del total d'impostos que paguen els catalans i les catalanes. És a dir, més del 95% del total d'impostos que paguen els catalans i les catalanes els continuarà recaptant la Hisenda espanyola. La conclusió és que no tenim cap tipus de control sobre la recaptació d'impostos. La conclusió és que en qualsevol moment la Hisenda espanyola pot tancar l'aixeta, el govern espanyol pot tancar l'aixeta de la transferència de recursos de l'Estat espanyol cap a Catalunya, aquests minsos recursos que ens traspassen de tots els impostos que paguem els catalans poden tancar l'aixeta en qualsevol moment. Quin és el robatori fiscal previst per a l'any 2012? És a dir, el total d'impostos que paguem els catalans i les catalanes que van a Madrid i no tornen al nostre país. De 17.188 milions d'euros, com a estimació conservadora, el 8,2% del producte interior brut, a 20.650 milions d'euros. Aquest diferencial, com deia, es correspon a una estimació que fem conservadora perquè no es coneixen, evidentment, quines seran les dades definitives de recaptació d'impostos per a l'any 2012 i, doncs, hem d'establir un marge de seguretat. Els pressupostos de l'autonomia no generen creixement econòmic, al contrari, ens portaran a una greu crisi econòmica, malauradament, per aquest any 2012. Quina és la causa? Uns pressupostos com els que presenta la Generalitat, que impliquen retallades substancials en àmbits com educació, salut, però també empresa i ocupació i infraestructures, i alhora apugen els impostos: cànon de l'aigua, taxes universitàries, la taxa per recepta, la taxa turística, tots els impostos vinculats a l'IRPF que estan pujant de forma també tan notable, el que provoquen és que hi hagi una caiguda en l'activitat econòmica.
a l'haver-hi una caiguda en l'activitat econòmica, es recapten menys impostos també durant aquell any d'activitat econòmica i, per tant, el dèficit de la Generalitat de Catalunya s'incrementarà. A l'incrementar-se el dèficit, l'any següent haurem de tornar a fer encara més retallades, cosa que provocarà menys activitat econòmica, cosa que provocarà un increment del dèficit i així en un cercle viciós, en una espiral que ens porta a la situació actual que en aquests moments estem vivint. Aquesta situació s'ha de revertir amb una proposta alternativa com la que nosaltres plantegem. I parteix d'unes hipòtesis, nosaltres aquí hem escrit marcadament optimistes, però podem dir també totalment irreals. Els pressupostos que ha presentat Convergència i Unió, per exemple, diuen que hi haurà un increment de la recaptació amb IVA de més de 600 milions d'euros per a l'any 2012. Quan tots sabem que les dades en aquests moments que es preveuen de decreixement econòmic com de pèrdua del consum agregat de la societat catalana, el que portaran precisament és a una caiguda en la recaptació de l'IVA. S'han basat en unes dades macroeconòmiques que el passat mes de juliol la senyora Elena Salgado va passar a Mascolell, totalment desfasades, que preveien un creixement econòmic, unes dades que ja s'han revisat a la baixa el darrer trimestre de l'any 2011 i, per tant, en aquest moment ens trobem un escenari totalment irreal. Per altra banda, preveuen una venda d'actius, és a dir, de patrimoni immobiliari de la Generalitat de Catalunya, de 890 milions d'euros i ingressar aquests 890 milions d'euros quan l'any passat, l'any 2011, pressupostaven 200 milions d'euros d'ingressos per la venda d'aquests actius i finalment només en van ingressar 6. És a dir, només van poder col·locar en el mercat 6 milions d'euros de patrimoni dels 200 que tenien previst ingressar. És normal, amb la crisi immobiliària que hi ha en aquests moments, no és fàcil col·locar tot aquest patrimoni que malauradament s'està venent la Generalitat de Catalunya i que implicarà als catalans haver de pagar uns lloguers d'ara endavant fins que s'hagi pogut rescabalar d'aquesta situació a la Generalitat a través d'uns nous pressupostos de l'Estat propi. Alhora preveu també aixecar 7.756 milions de nou deute, és a dir, la Generalitat haurà d'anar als mercats financers a aconseguir 7.756 milions d'euros, una xifra que en aquests moments els mercats financers no estan ni molt menys disposada a donar a la Generalitat de Catalunya. És a dir, ens trobarem amb unes tensions de liquiditat en el segon semestre de l'any 2012 molt fortes, com les que hem vist en el darrer mes de l'any 2011, però probablement s'anticiparan alguns mesos a l'any 2012 i en el segon semestre ja començarem a viure aquestes tensions de tresoreria. I la darrera conclusió és que genera uns nivells insostenibles de deute i dèficit. L'any passat es preveia acabar el 2011 amb 38.000 milions d'euros de deute acumulat i en el darrer trimestre de l'any 2011, quan es van fer públiques les dades del Banc d'Espanya, ja s'havia superat aquesta xifra amb 1.000 milions d'euros. Això porta aquest enorme deute acumulat de quasi 40.000 milions d'euros, porta que per l'any 2012 es pressupostin fins a 2.000 milions d'euros en pagament d'interessos, en despesa financera per part de la Generalitat de Catalunya. Perquè ens fem una idea del que significa aquesta despesa financera, en aquests moments, si la despesa financera fos un departament de la Generalitat de Catalunya, seria el tercer departament de la Generalitat de Catalunya en volum de despesa. Després del Departament d'Educació, després del Departament de Sanitat, el Departament de Despesa Financera seria el tercer en volum de despesa acumulada, doblant departaments, per exemple, com el d'Empresa i Ocupació, que només destina 1.000 milions d'euros. És a dir, que es destina el doble a pagament d'interessos que no pas a generar ocupació i ajudar les empreses, que hauria de ser la prioritat absoluta del Govern de la Generalitat per aquest any 2012, en una situació de greu crisi econòmica com la que estem patint. Si mirem l'evolució del dèficit i del deute viu, veiem com la Catalunya autònoma se'n va cap al precipici de manera accelerada. Se'n va cap a la fallida econòmica de manera accelerada. Entre els anys 2003 i 2007, el deute acumulat es va mantenir sobre el 7,5% del producte interior brut. Això generava un volum de despesa financera d'uns 400 milions d'euros l'any que s'havien de pagar. Entre l'any 2007 i 2010 es produeix un increment vertiginós del deute acumulat fins a arribar a les xifres del 16% del producte interior brut. Això ja implicava un pagament
en interessos d'uns 1.200-1.300 milions d'euros anuals. I veiem com tot i el nou govern de la Generalitat, l'increment del deute acumulat no sembla tenir aturador. I passem del 16,2% de l'any 2010 al 20% sobre el producte interior brut de deute acumulat. És a dir, que les retallades tan dures que ha aprovat i que ha imposat el govern de la Generalitat en sectors com la sanitat o com l'educació no han servit per aturar aquesta espiral de creixement constant del deute públic acumulat. És doncs que la conclusió és que el problema és estructural. La conclusió és que el problema no se soluciona i no s'arregla amb seguir infringint patiment a la ciutadania del nostre país amb més retallades socials i amb més impostos. El problema és estructural perquè són 20.000 milions d'euros, 55 milions d'euros diaris, 20.000 milions d'euros l'any, amb impostos que paguem els catalans que se'n van a Madrid i que no tornen, i aquest és el problema estructural que avui pateix la societat catalana, que no s'arregla anar tapant forats o amb pedaços com vol fer el govern de la Generalitat de Catalunya. I el volum de deute acumulat, em remeto, estem prop ja del 20% del producte interior brut, l'any 2012 el superarem. La nostra esmena planteja un escenari completament diferent. La nostra esmena el que planteja és que la Generalitat de Catalunya recapti el 100% del total dels impostos de la Generalitat i els que ara recapta la Hisenda espanyola, que tots els recapti l'Agència Tributària Catalana i, per tant, participem del 100% dels impostos. Posem fi al robatori fiscal que es queda a l'Estat espanyol. És a dir, recuperem aquests 20.000 milions d'euros i els injectem a l'economia catalana. Com els injectem a l'economia catalana? En primer lloc, millorant els serveis socials. Podríem destinar fins a 5.258 milions d'euros a educació, salut i benestar. Això implica un increment en la despesa d'ensenyament del 48%. En un any podríem acabar amb els barracons, amb els més de 1.000 barracons que avui hi ha a Catalunya. Podríem fer que les famílies catalanes tinguessin gratuïtat en els llibres de text. I podríem atorgar 100.000 beques, 100.000 beques de 1.000 euros mensuals durant 10 mesos, vinculades al rendiment acadèmic, a joves estudiants que no tenen recursos com per poder pagar-se ells mateixos els estudis. És a dir, estaríem generant una societat de coneixement, una societat d'igualtat d'oportunitats i, com deia, vinculat al rendiment acadèmic. És a dir, serviríem per fer créixer l'excel·lència acadèmica al nostre país. Val recordar que en aquests moments la població estudiantil catalana representa sobre el 18% del total de la població estudiantil de l'Estat espanyol i només rep el 5% del total de les beques, mentre que Madrid rep el 58% del total de les beques. És a dir, hi ha una clara política de centralització del talent, de captació del talent, perquè es radiqui i s'ubiqui a la capital de l'Estat, a Madrid, en detriment dels seus territoris d'origen. I en aquest cas, Catalunya ho està patint de forma molt important. També invertiríem 4.800 milions d'euros a generar creixement econòmic, a la recerca i al desenvolupament, a les infraestructures, a l'educació, a les universitats, a generar una societat molt més competitiva. I d'un any per l'altre frenem el creixement del deute perquè aconseguim quadrar els números, és a dir, aconseguim un pressupost amb dèficit zero. D'un any per l'altre aconseguim eixugar el dèficit invertint més en prestacions socials i invertint més en creixement econòmic i alhora aconseguim dèficit zero. Ens situaria en un dels sectors públics més sanejats de tota Europa. És a dir, Catalunya seria un dels països més sanejats de tota Europa. En creixements percentuals, ensenyament més d'un 48% de creixement en el pressupost, salut més d'un 20% de creixement en el pressupost, benestar social i família creixement del 29%. Aquí és on veiem com es pot acabar amb les llistes d'espera o almenys reduir-les a la meitat. Aquí és on podríem fer que el nivell retributiu dels nostres professionals fos semblant al dels altres països de la Unió Europea i que no se'ns escapessin bons professionals que en aquests moments han d'emigrar perquè aquí no troben feina o són en unes condicions totalment precàries. I aquí és on podríem complir amb la llei de dependència. En aquests moments hi ha moltíssimes
famílies que han demanat les ajudes a la dependència i que no la reben ni la rebran. Amb aquest 29% d'increment del pressupost de benestar social i família aconseguiríem complir amb la llei de dependència. Si ens fixem en estrictament el dèficit fiscal de l'any 2012, aquests 17.188 milions d'euros, i veiem com es repartirien, doncs és unes dades semblants a les que abans he donat. Dels 17.188 milions d'euros, 5.258 es destinarien a despesa social, 4.800 a reactivació econòmica, amb totes les mesures que he explicat, 3.500 a un fons de reserva de la Seguretat Social. Aquesta partida fa referència al superàvit que una Seguretat Social catalana obtindria. Hem conegut que per l'any 2011 la Seguretat Social espanyola ha tancat amb dèficit. Per l'any 2012 una Seguretat Social catalana tancaria amb superàvit. La raó és perquè la mitjana de treballadors de cotitzants per pensionista és superior a Catalunya que a la mitjana de l'Estat espanyol. És a dir, hi ha més treballadors i més cotitzants per pensionista que no pas hi ha a Espanya. Això significa que podem pagar molt millor les nostres pensions, amb moltes més certituds, i que al generar-se un superàvit podem crear aquest fons de reserva de la Seguretat Social. I 3.630 milions d'euros es destinarien a dèficit zero, és a dir, a tapar el dèficit que està generant l'autonomia política i aconseguir quadrar els pressupostos perquè hi hagués dèficit zero. Com dèiem, seríem una de les economies més sanejades del món, estaríem amb un deute públic del 19% del producte interior brut, mentre Grècia està al 143%, Espanya estaria al 72%, Portugal al 93%, França al 63%, és a dir, estaríem en una situació òptima, en una situació amb molt d'avantatge competitiu respecte a aquests altres països. Si mirem quin és exactament el creixement dels ingressos de la Generalitat de Catalunya, doncs bé, passaríem de 24.333 milions d'euros d'ingressos que té el sector públic de la Generalitat de Catalunya a 41.424 milions, un increment del 70% en els ingressos del sector públic de la Generalitat de Catalunya sense pujar cap impost, és a dir, recuperant allò que Espanya ara ens pren, el robatori fiscal, els impostos que ara ens pren l'Estat espanyol i que no podem invertir al nostre país. Un creixement del 70% dels ingressos sense pujar cap impost. Encara en baixaríem algun, en concret, algun tram de l'IRPF i en concret l'impost de societats, que el podríem baixar al 25% per esdevenir molt més competitius i perquè els nostres productes es poguessin exportar amb molta més facilitat. Bé, després tenim un quadre de com s'incrementa cadascun dels impostos, IRPF, societats, IVA, especials, en quant a la recaptació per part de la Generalitat de Catalunya. Si passem a l'apartat de despeses, doncs, evidentment el quadre comparatiu també és absolutament inapel·lable. Ens trobem amb que departaments com el d'Economia i Coneixement creixerien un 18%, que és el que avui necessita la nostra societat, que creixi la inversió en recerca i desenvolupament, que les nostres empreses puguin innovar, puguin generar productes que siguin capaços d'exportar-se a tots els països del món. Podríem incrementar amb un 48% el Departament d'Ensenyament, com els deia, per acabar amb els barracons, impulsar una política de beques, gratuïtat en els llibres de text, un 20% el Departament de Salut. S'incrementaria amb un 94% el Departament de Seguretat. Evidentment, una Catalunya independent hauria d'assolir, hauria de mantenir unes polítiques de seguretat pròpies i, per tant, doncs, s'hauria d'incrementar aquest pressupost. S'incrementaria amb un 352% el pressupost en territori i sostenibilitat i aquest increment va vinculat sobretot a que ja començaríem a construir el corredor ferroviari mediterrani. És a dir, l'Estat català començaria l'any 2012 ja a construir el corredor ferroviari mediterrani per crear un dels ports logístics més importants del món i per exportar les nostres mercaderies a un cost molt més econòmic. El 10% seria finançament europeu, però el 90% es correspondria amb el finançament de l'Estat i, per tant, nosaltres ja podríem començar a construir l'any 2012 aquest corredor ferroviari mediterrani i no haver d'esperar 10, 15, 20, 25 anys a que l'Estat espanyol posi la primera pedra, perquè de la primera no passarem.
el corredor ferroviari mediterrani només es construirà si Catalunya és independent. Si Catalunya es manté dins d'Espanya, ja es preocuparà Espanya de potenciar el centre econòmic que és Madrid i no països com els catalans. Bé, aquí doncs, anem veient el creixement amb empresa i ocupació més d'un 240% s'incrementaria. Òbviament, aquí hem d'invertir els nostres recursos, si no és a generar empresa, a generar ocupació, i evidentment els pressupostos de l'Estat propi tindrien una gran sensibilitat en aquests apartats. Bé, el nostre escenari de pressupostos alternatius ens situa en que d'una situació de fallida econòmica amb un deute acumulat proper al 20% del producte interior brut, passaríem a un deute acumulat gràcies al deute, al dèficit zero de només el 16,7% del producte interior brut. Si el dèficit zero i aconseguim creixement econòmic, el pes del volum del deute acumulat és inferior respecte al nou producte interior brut que generem en creixement econòmic. Per tant, passem d'un deute acumulat proper al 20% a un deute acumulat del 16,7%. Bé, un canvi absolutament radical en el que són els comptes públics i que ens permetria renegociar els tipus d'interès que en aquests moments estem pagant per aquest deute acumulat. No és el mateix un país solvent que pot negociar tipus d'interès baixos a un país insolvent amb bons escombraria, com el que acaba Modis d'atribuir a la Generalitat de Catalunya, els bons escombraria de la Generalitat, que evidentment ha de pagar uns tipus d'interessos escandalosos per tal de poder-se finançar. Aquesta és la crua realitat. I per últim doncs, fem un recordatori de totes aquelles mesures concretes, perquè volem anar al detall, que amb aquests pressupostos de l'Estat propi podrien impulsar. Aturar les retallades socials, ja d'una vegada per totes deixar de fer patir a la ciutadania la incompetència i la manca de coratge del govern de la Generalitat de no voler plantar cara a l'Estat i aturar aquestes retallades socials que no tenen cap lògica, perquè la despesa en sanitat i en educació està molt lluny de les mitjanes europees i s'està retallant pel broc gros sense anar al detall. Incrementar la inversió en educació i en sanitat, acabar amb barracons escolars, gratuïtat de llibre de text, reduir llistes d'esperes a la meitat, dedicar recursos a les persones amb menys ingressos. No oblidem que Catalunya és una societat que s'està empobrint de forma accelerada, quasi el 25% de la societat catalana en aquests moments es considera pobra, atenent als estàndards econòmics que la Unió Europea expliquen la pobresa. En aquests moments estem en una situació molt crítica, amb molta gent fent cues per aconseguir poder alimentar-se i poder, a través dels bancs dels aliments, aconseguir l'alimentació mínima. Hem d'afrontar aquesta crua realitat. En l'àmbit de la reactivació, engegaríem un programa d'inversió en infraestructures molt potent, com deia, el corredor ferroviari mediterrani, però també autopistes pendents com la de Lleida-Tortosa, tot l'eix de l'Ebre, millorar les rodalies, tant Girona, Barcelona, Tarragona, totes les àrees metropolitanes, aconseguir també la gratuïtat, podríem aconseguir la gratuïtat del transport públic per a aquells sectors amb menys recursos, aturats, estudiants, pensionistes amb pocs recursos, i afrontaríem la internacionalització de sectors dependents del mercat espanyol. Què significa això? Que si hi hagués en alguns sectors concrets boicots per part de l'Estat espanyol, que sabem que no poden ser de massa durada i no poden ser massa intensos, com vam veure amb el boicot amb el cava, que tot i així el cava va aconseguir incrementar les vendes aquell any, però podríem ajudar aquests sectors a internacionalitzar-se adequadament. I també abordaríem com a país responsable l'àmbit estalvi, és a dir, un fons de reserva per a la seguretat social i refinançar el deute actual aprofitant les millors qualificacions creditícies. Aquí contrasten els dos escenaris. Allà on ens porta aquest govern, que havia de ser dels millors i han acabat sent els millors acceptant la intervenció d'Espanya. Van començar la legislatura el govern dels millors volent defensar el concert econòmic davant de l'Estat, és a dir, volent tenir sobirania sobre els ingressos, una sobirania que ara només té l'Estat espanyol sobre els ingressos de la Generalitat, i han acabat no només no aconseguint controlar els ingressos, sinó que l'Estat ha intervingut les despeses de la Generalitat de Catalunya i, per tant, en aquests moments és la pèrdua total del control de l'autonomia política, de la minsa autonomia política per part de la Generalitat, a un nou escenari que és el pressupostos de l'Estat propi, que evidentment hauria d'anar acompanyat d'una llei de transició a la independència, una llei on es pautés cadascun dels passos de la transició a la independència per poder constituir-nos en estat propi,
en aquests propers anys i poder aprovar aquests primers pressupostos de l'Estat propi. Nosaltres creiem que com a projecte alternatiu a l'autonomisme tenim que en tot moment presentar els escenaris alternatius a l'autonomia política i dibuixar un escenari d'il·lusió, d'optimisme per a tota la societat catalana. Aquest és l'exercici que hem volgut fer i la proposta que presentem al Parlament de Catalunya en forma de pressupostos de l'Estat propi. I si tenen alguna pregunta, doncs la respondrem amb molt de gust. Sí, aquest matí. Sí, l'hem presentat aquest matí. I bé, veurem qui més em presenta, oi? Molt bé, doncs moltes gràcies.